Hola, sóc en Marc Genevat, de Mecalerm, i us explico l'última actualització que hem fet a la nostra pàgina web. A la portada podeu veure en què consisteix el programa educatiu Sherpa, que incorpora material didàctic en forma de situacions d'aprenentatge de l'àmbit STEAM, material físic, tant fungibles com kits, per dur a terme aquestes situacions d'aprenentatge i fer les vostres maquetes i projectes, i, a banda també, l'acompanyament a professorat per garantir l'èxit de la proposta. Si aneu aquí a saber-ne més o a Sherpa, trobareu el nostre catàleg de situacions d'aprenentatge de l'àmbit STEAM per poder-les incorporar a la vostra aula. La gràcia del programa educatiu Sherpa és que és modular, per tant aquí podeu consultar les diferents situacions que disposem i veure quina us pot quadrar més amb el que ja treballeu al vostre centre. Disposeu aquí d'un filtre perquè ja disposem de més de 60 situacions d'aprenentatge per veure aquí, doncs, buscar per paraules claus, buscar per etapes educatives, àrees de coneixement, recursos de robòtica o inclús durades mínimes o màximes a nivell d'hores. Si, per exemple, ens interessa una situació d'aprenentatge per a incorporar la microbit, doncs cliquem en aquí i fins i tot li podem dir, doncs vull que aquesta sigui per educació primària. Doncs veurem que ens fa aquest filtre, aquí ens apareixen les possibilitats. Si cliquem a la primera opció, per exemple, el projecte STEAM La Sínia, se'ns obre la fitxa d'aquesta situació d'aprenentatge on veiem en què consisteix, amb aquesta descripció, la durada, l'àrea de coneixement, de quina etapa, diferents fotos per conèixer millor el resultat del projecte i també quins objectius treballarem i quins recursos heu de disposar o nosaltres us podem proporcionar. Si us interessa aquesta en concret, podeu omplir aquest formulari d'aquí baix o anar a l'apartat de sol·licita informació o contactant-nos directament per dir-nos ben bé què necessiteu, què us interessa més i veure nosaltres com us podem ajudar. Així que tant si tens ja material de robòtica com si vols incorporar-ne i vols que et donem un cop de mà a treure-li profit, contacta'ns i segur que trobem la manera de col·laborar plegats.